Avui en dia hi ha festes per Sant Jordi a Catalunya, a certes contrades del País Valencià i de les Illes Balears, i en algunes poblacions d'Aragó i de la Catalunya Nord, com és el cas de Perpinyà, on des de 1993 han recuperat el caràcter oficial. Però de totes les que se celebren, n'hi ha dues que destaquen pel seu esplendor i espectacularitat. A la vila de Montblanc es dedica una setmana a celebrar la festa de Sant Jordi d'una manera ben especial. S'hi porten a terme diversos actes i celebracions relacionades amb la llegenda de Sant Jordi i amb la vida i els costums de l'època medieval. Justes, concursos de tir amb arc, trobades de dracs i diables d'arreu dels països catalans i actes culturals i festius de tota mena. Entre aquestes manifestacions festives destaca especialment la dramatització que fan els ciutadans de la llegenda que narra l'epopeia del combat de Sant Jordi contra el drac i que el costumari català contextualitza a Montblanc. A Alcoi, per Sant Jordi, els ciutadans surten al carrer per commemorar la recuperació de la ciutat, esdevinguda el 23 d'abril de 1276 amb l'ajut del Sant. D'ençà d'aleshores, Sant Jordi és també el patró dels alcoians. La celebració, coneguda popularment amb el nom de Festes de Moros i Cristians, dura 3 dies. El darrer dia, la ciutat d'Alcoi és presa alternativament pels moros primer i pels cristians després, enmig d'una escenografia espectacular i del so aixordador de traques i petards. Una de les tradicions més populars del dia de Sant Jordi és la de regalar una rosa a les persones que estimem. L'origen d'aquesta tradició l'hem de cercar al segle XV en la popular Fira dels Enamorats, que se celebrava al Palau de la Generalitat de Catalunya. Era costum, després dels actes festius del Palau, oferir roses a les dames de la noblesa que hi assistien. Aquesta festa, originalment restringida a la noblesa, adquireix un caire molt més popular, sobretot a partir de la prohibició de les celebracions al Palau a principis del segle XVIII, arran del decret de Nova Planta. Curiosament, aquesta prohibició farà que la Fira dels Enamorats s'estengui pels carrers de Barcelona i amb els anys arreli definitivament entre la població. La rosa es converteix d'aquesta manera en el present que els enamorats fan a l'estimada com a símbol del seu amor. No és fins al 1914, amb la Mancomunitat de Catalunya, que la celebració de la Fira dels Enamorats torna al Palau, amb la popular benedicció de roses al pati gòtic que encara avui oficia l'arcabisbe de Barcelona. En l'actualitat, el dia de Sant Jordi, els carrers s'omplen amb centenars de parades de roses de totes menes i de tots els colors. En aquests versos de Joan Salvat Papasseit del llibre El poema de la rosa als llavis, la rosa és el símbol per excel·lència per evocar l'amor. Blanca, bruna i fina, com un pa de mel, més que una moreta collida al carrer. La seva geniva floria de sang, verge i desvestida. Joliu dolençant, camisa de seda com la lluna al ple. La rosa vermella floria també. Si ahir era Ponzella, ara és Montresor, com la satalia, cada pit rodó. És evident que és la reina de les flors, és la flor que té més prestigi, és una flor que té fragància o que en tenia, perquè ara ja no en té, i que té la possibilitat de ser de molts colors. És a més, molt, molt ben conreada en terres mediterrànies. Per tant, jo crec que reuneix tots aquells ingredients que la fan especialment accessible per al Dia del Llibre. Però és que, a més, té aquella ambigüetat, al mateix temps empipadora però meravellosa, que és allò de tenir espines, és a dir, de punxar. Per tant, és la bellesa, a part de molt efímera, la bellesa efímera segurament seria l'essència de la bellesa, i sinó que a més és perillosa per les punxes. Aleshores, és com una mena de contradicció en què està el ser humà, que sap que és difícil d'aconseguir la bellesa i que a més hi ha esculls per aconseguir-la. És un dels dies que potser la gent es preocupa més de que per aquest dia hi hagin roses i no faltin roses. És un dels dies que la gent s'hi aboca, la veritat, que tinguin, no sé, si normalment es venen, que diria jo,
100.000 roses en un mes, aquest en un dia se'n venen doncs, milions de roses. Perquè no és les que es venen, és que se les regalen. Tu arribes amb l'avió, arribes amb el tren, es fa... És una cosa que es fa popular, no és com un dia de... Més que dels enamorats, és del dia de la mort. L'amor que tu tens, que tens de comprar una rosa per la dona, per la germana, per la tieta, diferents colors, diferents significats, és una cosa que ho espais de tothom. Juntament amb la rosa, l'altra tradició més popular del dia de Sant Jordi és la de regalar llibres. Els seus orígens cal buscar-los en la Festa del Llibre que se celebrà per primera vegada el dia 7 d'octubre de 1926, sota la dictadura de Primo de Rivera. La iniciativa partia d'un editor valencià, Vicent Clavel, el qual va proposar aquest dia pel fet de coincidir amb l'aniversari del naixement de Miguel de Cervantes. La celebració d'aquesta festa, però, no tingué inicialment el caràcter cívic i popular que adquirirà posteriorment. Els entrebancs burocràtics dificultaren molt la venda de llibres al carrer i la majoria dels actes celebrats foren de caire acadèmic i institucional. La Festa del Llibre viu la seva primera gran eclosió amb l'Exposició Internacional de Barcelona l'any 1929. És a partir d'aleshores que es proposa una data més primaveral per celebrar el Dia del Llibre. El 23 d'abril, dia de la mort de Shakespeare i de Cervantes. La feliç coincidència entre aquesta data i el Dia de Sant Jordi va aparellar definitivament el Dia del Llibre amb la Festa de la Rosa. Ni les dificultats de la Guerra Civil ni la posterior censura franquista que prohibí l'edició de llibres en català no van impedir que el Dia del Llibre arrelés definitivament. A la dècada dels 50 recobrà el seu caràcter popular i festiu i any rere any anar refermant els signes d'identitat culturals i lingüístics del nostre país. El Dia de Sant Jordi, la cosa més positiva que té és que és quan els escriptors sortim al carrer, els editors, distribuïdors i llibreters ens munten unes paradetes i aleshores ens posem a signar. Aleshores te trobes un ambient enormement festiu, moltíssima gent al carrer i el símbol de la rosa i del llibre junts, que ha fet tanta fortuna i que és tan bonic de veure, jo crec que és especialment lluminós. Com ho viu un escriptor? Jo crec que has de ser prou lúcid per adonar-te'n que allò en definitiva és una fira. I una fira vol dir un acte comercial. Però, curiosament, es transforma en alguna cosa més que una fira. Perquè la gent participa molt més que en el fet de comprar, és a dir, de participar en la fira com a fira, com a acte comercial, sinó que figura agafant la simbologia de la rosa, la simbologia del llibre, i sortint al carrer veient-se uns altres. I en aquell moment l'escriptor té uns brevíssims instants per saludar i poder parlar un momentet amb els seus lectors. I això és el més gratificant del dia. L'any 1996, la Conferència General de la UNESCO declarà el 23 d'abril Dia Mundial del Llibre i dels Drets d'Autor. La declaració de la UNESCO fou el resultat d'una intensa campanya per part de diverses institucions del món editorial català, amb l'objectiu d'implantar i propagar el Dia del Llibre a tots els països del món. Des del 1999, i per tal de reforçar la institucionalització d'aquesta diada, la Unió Internacional d'Editors, d'acord amb la UNESCO, ha creat una fundació amb seu central a Ginebra, que es fa càrrec de la seva organització. Aquesta iniciativa ha arrelat en molts països del món, entre els quals destaca especialment el Japó, on se celebra el Sant Jordi's Day. El dia 23 d'abril, els carrers de les ciutats més importants del Japó s'omplen de parades de llibres i de flors. L'actual mundialització de la Diada respon al compromís de la humanitat envers la cultura i el civisme. Jo crec que un dels valors cívics és que mai hi ha conflictes. És un dia de manifestacions també, però mai solen ser conflictives. És un dia de molta gent al carrer. És un dia que normalment és laboral, vol dir que la gent ha de deixar coses o ha d'aprofitar els moments que té sense feina o cap al final, cap al vespre, per participar. I el fet de ser participatiu jo crec que em fa una diada especialment democràtica i especialment catalana. Els valors simbòlics que atorguem avui dia a Sant Jordi arrenquen a finals del segle XIX, quan la figura del sant pren un nou sentit, diferent del que s'havia popularitzat des de l'edat mitjana. Joan Maragall expressa clarament el caràcter que aleshores anava adquirint la festa. En els aires de Sant Jordi hi ha olor de roses i amor de pàtria. I encara que al mercat i al jardí hi hagi també flors d'altra mena, i encara que tots els dies aimem prou a Catalunya, el dia de Sant Jordi fa un olor, com cap altre, de pàtria i de roses.
la donzella esdevé símbol de la pàtria amenaçada. El drac passa a significar l'enemic invasor. I Sant Jordi és el cavaller que la deslliura heroicament. Així és com el moviment cultural i polític de la Renaixença reinterpreta la llegenda medieval des dels ideals patriòtics. Els goigs de Sant Jordi ho sintetitzen amb aquestes paraules. L'art, la història i la llegenda han brodat vostre mantell. Vos han dat la millor prenda, amb la ploma i el cisell. Des del nord fins al migdia, de llevant fins a ponent, patró de cavalleria, vetllau per la pàtria mia i per son renaixement. De fet, hi ha un heroi que és el que salva d'algun mal a algú. Podem interpretar que és una col·lectivitat, podem interpretar que és un poble, i aquest algú és algú inerme, és a dir, algú sense armes. I el mal està representat per algú agressiu. En el cas del Coi, com us he dit, es tractaria dels moros en la reconquesta de Jaume I, i en el cas del Principat doncs, seria un drac o d'altres països que tenen el drac. Sant Jordi, aquest personatge d'origen obscur i llunyà, ha madurat en l'imaginari popular al llarg de la història. La seva figura pren un alt valor simbòlic en els moments més difícils de la història recent del nostre país, com ho demostra el següent poema d'exili de Pere IV. A peu, perdé el cavall en la contesa, abonyegada l'armadura, oscada l'espasa nua i esmussada, estreny dintre la mà roses marcides del jardí devastat de la princesa. Temps ha, camina vers l'exili. Amb el pas del temps, la gent ha projectat en els mites i llegendes construïts al voltant de Sant Jordi allò que vol ser com a poble. Aquesta encarnació llegendària de la voluntat popular ha fet de la figura de Sant Jordi un símbol de llibertat i un punt de referència en la lluita per les llibertats nacionals. Sant Jordi pot representar la llibertat des del punt de vista que d'alguna manera ha aconseguit ser emblema nacional de Catalunya. I, naturalment, si hi ha una cultura que està lluitant pel seu alliberament, els seus símbols, d'aquesta manera, poden ser vistos des d'altres països com una òptica d'una aspiració a la llibertat. I crec que l'aspiració a la llibertat hi és a Catalunya, i quan vull dir llibertat vull dir alliberament nacional, per dir-ho més clar. I això sí que ho simbolitza molt bé Sant Jordi. És la lluita per la identitat, per la fidelitat al país, a la comunitat. Una lluita contra tot allò que s'hi oposi a la justícia i a la llibertat. O sigui, Sant Jordi és l'alliberador, el que trenca cadenes. I no, el drac, no és aquest gran drac, a vegades només el centrem, per exemple, amb el centralisme, amb els de fora, sinó amb aquests dracs que portem a dintre, aquests petits dracs que no descobrim, que ens fan ser mesquins, ens fan ser covards, que ens fan fer trampa. Els valors cívics i de llibertat que hem atribuït a Sant Jordi són presents també avui dia en les múltiples manifestacions que els països de parla catalana fan en defensa de la seva llengua i de la seva cultura. Salvador Espriu invoca la protecció del sant en aquest prec. Senyor Sant Jordi patró, cavaller sense por, guarda'n sempre del crim de la guerra civil. Allibera'ns dels nostres pecats d'avarícia i enveja, del drac de la ira, de l'odi entre germans, de tot altre mal. Ajuda'ns a mereixer la pau i salva la parla de la gent catalana. Amén.